propietari d'un local d'una comunitat l'ha dividit en dos posant un envà i obrint dues portes independents per poder accedir als dos nous locals que té. I tot això sense demanar permís ni comunicar-ho a la comunitat ni al seu administrador. La comunitat creu que això no pot fer i volen que el propietari del local retorni a l'estat anterior al local com estava. Hem demanat els estatuts de la comunitat i ens hem trobat amb aquesta clàusula. Els locals comercials situats a la planta baixa amb dret d'ús exclusiu podran dividir o segregar els seus locals i obrir noves portes a la seva façana. Per tant, aquí aquesta comunitat de copropietaris no pot fer res contra el propietari d'aquest local, ja que els estatuts li permeten fer-ho sense demanar permís ni autorització. Sí que podrien aturar-ho si aquestes obres afectessin a la seguretat o a l'estructura de l'edifici. També podrien aturar aquestes obres si aquest propietari